Diversos camins i carreteres de l'Ampolla han sigut arranjats recentment. Es tracta d'una actuació de millora a la xarxa de camins municipals que estaven en mal estat degut al trànsit habitual i pel tipus de ferm asfàltic, greument perjudicat a causa del temporal de l'any passat. L'import de les accions que s'han dut a terme ha suposat una inversió de gairebé 62.000 euros, una part de la qual ha estat subvencionat per la Diputació de Tarragona i la resta a càrrec de l'Ajuntament de l'Ampolla. Alguns d'aquests camins s'han fet, s'han anat desgastant per l'ús dels veïns, i també algun estat va ser molt castigat pel temporal de l'Ampolla que van sofrir l'any passat. Alguns s'havien reparat de forma provisional, però un cop ja confirmada la subvenció que ha donat la Diputació de Tarragona a molts municipis afectats pel temporal de l'Ampolla, ara, un cop ja justificada aquesta subvenció rebuda, hem pogut ja arranjar de manera definitiva els camins afectats i els camins que estaven en males condicions. Entre les reparacions destaca l'eliminació de sots i la pavimentació amb doble rec asfàltic a carreteres rurals, com la bassa de les Clotes i el lligallo del cementeri, l'acondicionament d'accessos a àrees urbanitzades com el Meligó i l'arranjament dels voltants d'una zona d'important atractiu turístic, com és la bassa de les Olles.